Llavors la Mònica, que acaba de comentar ell, la Mònica és una companya de la UOC, amb la qual és una gran coordinadora i treballadora, i hem interaccionat i vam fer un homenatge perquè es retirava de la coordinació del Fòrum d'Humanitats, i ella és una de les primeres que ha ofert un curs de capacitació digital. Amb ella estrenarà un apartat que serà filosofia pràctica. Jo inauguraré una secció que es dirà filosofia domèstica. I la filosofia pràctica, un dels primers cursos que crec que hi haurà dintre serà el que és la gestió de la ira, per exemple, que entra dintre d'aquest corrent. Dintre de la filosofia domèstica, una de les coses que s'intentarà rescabalar és el coneixement femení oral, que és un sí a gènere. Llavors la societat sempre ha transmès el coneixement oralment i de pares a fills. I sobretot de mares a fills. Però ja, fins i tot deixant de banda el que són els fills, de mares a filles s'ha trencat i s'ha perdut amb la societat d'avui en dia, que s'intenta buscar una igualtat, cosa que està molt bé, però la igualtat ha de ser com a persones, no com a gèneres. Els gèneres visca la diferència. I aleshores avui en dia ens trobem que hi haurà tota una sèrie de generacions de dones que han perdut un coneixement i una sabidoria popular, que és el que ha aguantat a la humanitat, l'ha portat fins aquí i l'ha desenvolupat. I no parlem tan sols d'allò de com queden més blanques les bambes, o de com aconseguim que quan estofem carn es quedi sempre tendre, que n'hi ha aquests trucs. Parlem d'allò de com organitzar-se, com administrar-se, com gestionar la convivència, els estats d'ànims, les depressions, les autoestimes, aquestes famoses, les dignitats, aquesta gran gestió de lo que és la comunitat. La tradició, el respecte, la transmissió, tot això que s'ha perdut, que sempre ha estat oral, que es feia a casa, a les àvies, les besàvies, que s'encarregaven, tot això està trencat. I d'alguna manera intentarem que des d'aquí recuperar-ho. Perquè el fet que sigui oral no vol dir que s'hagi de perdre, el fet que estiguem tots iguals no vol dir que no puguem transmetre aquest coneixement els uns als altres. No cal que sigui només entre dones, pot ser entre tot aquell que estigui interessat. La millor manera de preservar una cosa és posar-la a l'abast de tothom. Igual algú no es queda, però es queda un altre. I hem de pensar que no hem de ser tan endogàmics. Vivim un primer món, en crisi, però és un primer món, i en canvi hi ha un tercer món, un segon món, un quart món, que tot això ho té a diari, que del que no gaudeix és de l'altre. Llavors sí, aprèn a recordar-se i aprèn noves maneres de posar-se també, aconseguirem ser més homogenis. La globalització no és bona per tot, no, però tampoc és dolenta per tot. Si la fas servir com una eina, pot arribar a afavorir i anivellar. No, està molt bé, està molt bé. Ara el que heu de pensar també és que els cursos, sobretot, vagin adreçats a una gent, que hi hagi molt interès per aquests cursos. Aviam, nosaltres estem pensant en una franja de gent primerenca, que és la franja que va entre els 40 i fins on s'aturin, que tenen un ordinador a casa, que moltes vegades estan sols, que s'han quedat sense feina, que tenen problemes o tenen que agafar feines que no són les seves, que se senten que porten 30 anys fent una cosa o 20 anys fent una cosa i els sembla que són obsolets, que d'alguna manera es retrobin, que trobin un fòrum, perquè hi haurà fòrums, hi haurà debats, hi haurà trobades, que es reincorporin a lo que és el món de la interacció. Hi ha grans personatges amb molts coneixements que estan tancats a casa seva, que ens els trobem a certes conferències i diem, però aquest senyor no té que estar aquí a la butaca, té que estar a dalt, explicant, comentant, analitzant, argumentant, i en canvi està tancat a casa seva perquè no té una certificació, perquè es va haver de posar a treballar durant els anys 70, els anys 60 i no va poder estudiar, però que té un coneixement que no té preu. Doncs volem que aquesta gent és la que s'incorpori.
la que perdi la por. No, jo a la meva edat ja, ni que sigui per lligar, ja sabem que la filosofia els homes sempre s'apunten per lligar, no? I elles no, elles s'apunten a filologia. És igual, potser aconseguirem que interaccionen en un campus comú. Però la franja, en principi, és aquesta franja. Ara estem en un moment de crisi, els preus són econòmics, són assequibles, no t'has de sentir miserable, és l'últim. O sigui, és arribar ens van dir que teníem que construir un món. Si volien que fos diferent, hi havia que construir el món. El vam construir. I ens diuen que és obsolet i no serveix. Que hem de tornar construint-se. Bueno, nois, potser que ni ho tirem tot avall ni comencem a construir de zero. Anem a compartir els cromos perquè potser tenim més col·leccions fetes de les que sembla. I moltes idees que deien no, perquè si un ho fa no arribarà enlloc, d'un en un fan 8 milions. És intentar això, parar-se per veure qui està saltant. I així, doncs mira, si més no, ajudant-nos els uns als altres. I aviam, tenim la guia didàctica, tenim la guia docent, ho tenim tot molt apamat, Joan. Ha sigut un cop. Tenim vídeos, powerpoints, audiovisuals, classes. Tenim, a més, transicions. Tu has vist quina meravellosa transició de les banderes dels idiomes? Sortirem en anglès, sortirem en portuguès, castellà i català. I si algú domina el xino un dia d'aquests, doncs mira, tu misma. Te fem delegada de l'apartat del xino, del xinès. Del xino no, perquè potser aquest menja. Sí, d'un en un no arriben. I bueno, aviam, Eva, digues tu alguna cosa, perquè jo la vaig proposar, però tu vas seguir. Jo què puc dir, de moment m'he encarregat molt de la part tècnica de l'assumpte. Ara també m'agradaria implicar-me en altres aspectes de la criatura. Espero que així pugui ser, però bueno, de moment espero que com a mínim gaudiu del seu aspecte, de la seva imatge i de la interacció. Espero que sí, que s'hagi fet. Una cosa important amb la que ella té molt a veure és que és la part que s'estarà fixa, diguéssim. D'alguna manera la idea de fer un tàndem és que hi hagi un clon. Jo puc estar de correcaminos amunt i avall, però Eva és com si fos Maite i està aquí, controlant, que no se'ns escapi, que no per voler abarcar molt o tenir que estar a tot arreu. Aviam, les TICs et permeten estar a molts llocs, però hi ha coses que has de fer físicament. I o estàs a missa o estàs repicant campanes. I això és una de les coses que jo t'he tingut molt clares, i ja ho havíem comentat. I el que és important no és tant com fer-t'ho tu, sinó com saber qui ho fa bé, o qui ho fa amb la mateixa línia i la sintonia. I aquí és on allà dalt vam descobrir un equip humà que val un imperi amb el que us tenim en compte, i fins i tot a nivell, ella té que oferir una branca en pedagogia, amb tractament de conflictes i a més, que ara és el que parlàvem, ara té que desenvolupar. Serà molt diversa, CLEP serà molt diversa. I fins i tot tota la diversitat que no pugui estar dintre d'una sola disciplina o en una disciplina concreta, tenim un apartat molt divertit que es diu Trencadís en català i mosaico en castellà, on allà té cabuda. Trobareu coses com les acampades, moviments socials d'avui en dia, filosofia de modernos o postmodernos. El postmoderno ja és antigo, ara ja no som una societat postmoderna, ni tan sabal líquida, som gaseosos ja, perquè és que no te trobes. Tot és la immediatesa dels 3 segons. Sí, tot estem integrats. És allò de dir, abans deien els teus 15 minuts de fama, després van passar els 5 minuts de glòria i ara ja passes per 3 segons de misèria, no? Del tuit. Passes al tuit. Llavors és intentar apartar-se
trobar-se del tuit, i no cal que ens llegim Ulisses de Joyce, perquè segueixo pensant que és un penyat. Perdona, Ricard, però a banda d'això, Ricard, i kantians i companyia, però els hegelianos són més autoexpressius. No cal, però entre això i la Bíblia en fascículos ha d'haver un terme mig. I quan dic la Bíblia en fascículos, que una de les coses que hi haurà serà la dona a la Bíblia. La gran ignorada. I així... No, però bueno, és allò de... Hi haurà coses així. O, per exemple, amb simbologia, amb antropologia hi haurà moltes coses. Però bueno, amb economia, crisis, capitalisme, també té cabuda. És que totes les ciències tenen cabudes a les humanitats. Tots són mirades i perspectives. Llavors es tracta de tenir això, quantes més mirades. Si més no respondràs totes les teves preguntes, però te'n crearàs de noves i ens va bé, i en farem cursets. Quantes més preguntes tu et creïs, més cursets oferirem. És una manera de generar coneixement. Acabem de començar. Dilluns ja comencem, ja estarà, ara ja està online, que es pot demanar la informació. En la setmana que ve ja es podrà linkar perquè l'oferta de preinscripció la farem que és de l'1 al 10 o el 12 d'octubre. Els cursos començaran el 15 d'octubre fins al 15 de desembre, que són 2 mesos, i deixarem fins a gener les festes obert aquell curs per poder acabar de qualsevol última cosa que es vulgui fer, i llavors ja a primers de gener, la primera quincena, s'ofertaran els nous cursos. S'heu ficat a l'aplicatiu? Sí, els preus dels cursos seran de 130 euros. Llavors, això amb un material didàctic, amb un recolzament amb aula, tot, però senzillament en petita càpsula. Llavors el que farem serà que sempre hi haurà una trobada presencial on s'entregaran les certificacions del curs fet, i a més es faran, si hi ha molta gent, doncs es votaran les millors o es faran diverses presentacions perquè es faci la presentació oral cadascú del seu treball. Llavors, per exemple, si és sobre història de Sant Andreu, perquè hi ha un curs que és d'història de Sant Andreu des del Neolític fins avui en dia, doncs es farà una visita en plan una ruta. Quedarem un dissabte pel dematí, farem la ruta i cadascú en el punt que hagi treballat de Sant Andreu l'explicarà o l'argumentarà ell mateix, i després, segons el quòrum o com s'hagi quedat, fins i tot es pot arribar a fer un dinar que concretaríem amb entitats d'aquí del barri, que així ens fem publicitat i ens recolzem els uns als altres. Llavors, en aquesta visita final, aquesta classe presencial, és oberta a tothom que vulgui venir, o sigui, no tan sols el que hagi fet el curs. Tindrà un preu i qui vulgui apuntar-se s'apunta. Llavors tu fas el curs i et vens amb la dona, amb el cunyat, que aquests potser s'apuntaran a un altre curs, o s'apuntaran a una altra trobada, és igual, siguin en conferències, seminaris, és igual. El material serà online? Tot el material serà online.